I el Partit Popular ha ofert al govern el seu suport perquè dugui a tramitació el pressupost de la comunitat de l'any que ve en la condició que no augmenti la pressió fiscal als que guanyen més. Antic s'ha mostrat escèptic davant aquest oferiment. Aquest era el moment que Antoni Pastor registrava al Parlament la seva proposta de pacte per als comptes del 2011. Poc abans es comprometia davant el president del govern a no presentar-hi esmenes ni parcials ni a la totalitat si Francesc Antic acabava tramitant davant la cambra els pressupostos en lloc d'optar per prorrogar-los com ja ha decidit fer. El portaveu parlamentari del PP ha posat com a condició que no s'augmenti la pressió fiscal de les rendes més altes. El cap de l'executiu li ha respost que està escaldat amb el seu partit perquè en altres ocasions ha garantit un suport al govern i en el darrer moment s'ha refet. Gat escaldat d'aigua freda tem. I jo vaig haver de dir que efectivament jo m'asseuré a parlar amb tothom, però tenc algunes coses, algunes percepcions que no m'agraden gent ni una mica. Jo crec que a més, en aquest cas, garanties que la tribuna i el diari de sessions del Parlament de Sallavedès, jo no crec que el president necessiti més. Si el president no se fia de nosaltres i necessita que li firmem, estem disposats a firmar-li. Jo pensava que les persones se fiaven de la paraula. El Partit Popular i Unió Mallorquina han aconseguit amb els seus vots que la cambra autonòmica constati la deficient gestió que, segons ells, fa l'executiu del Parc Nacional Marítimo Terrestre de Cabrera des que fa un any n'assumí la gestió.